res, la presentació d'avui és un concert. I els veritables protagonistes són la música i els intèrprets, l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat, amb en Josep Ferrer de director. Realment és un luxe poder disposar tots d'una orquestra en directe. Una petitíssima mostra de les grans possibilitats de l'orquestra, aquest instrument tan complet, tan complex, que necessita de tantes persones per posar-se d'acord, de tants assajos, d'una oficina que busqui els concerts, de tota una estructura molt important per arribar a un punt, que és avui, per poder oferir al públic i que sobretot sigui un vehicle de sensacions, perquè el públic surti doncs agradosament content d'haver sentit música. Perfecte, i són tots, molt bé, amb els músics. Què és el que tenen que dir els músics a l'arribar? Afinar. Sí senyor, que tinc por d'afinar, bravo! Hi ha un músic que condueix aquest procés d'afinació. Quin músic condueix el procés d'afinació? Un que més o menys. Posa un quilo, sí. El de la... Sí. El de la primera línia? Sí. Però quin instrument toca? El violí. El violí primer, que és aquest de dir, sí senyor, el bon sentit, però jo el plogui ben per ell, molt bé. Us sona, eh? Sí? Doncs sentim la peça sencera en la cova del rei de la muntanya, Pep Guarnier. Violoncels i tu mateix acaba, que són els més greus, els... Sí senyor, molt bé, aquest primer. A la segona fila, retira les violes i venim. La família de vent fusta, tenim aquí, com que són més fusos de l'altre davant, a darrere tindrem el vent metall, perfecte, passa el teu company, i a darrere de tot tenim la percussió, perfecte, bravo, sí senyor. Els papers, les tarimes, la pantalla, tot el que has fet, a quina hora has vingut avui? En aquest cas, com que era molt al matí, ahir a la tarda ja vam portar els instruments de percussió i aquest matí a les 8 i 4 a 9 ja estàvem en tot l'altre amb l'ajuda dels tècnics del teatre que també... O sigui que realment has pensat, anem molt just, és millor venir ahir. Perquè avui puguem tocar, ja hi ha gent treballant des d'ahir. Es tracta de posar-se així i començar molt els braços, no t'hi sabré. Som i senyors directors, adiós. Què he fet de malament? Però què he fet de malament? Però què passa? Com és que ho he fet de malament? Ha de marcar les coses d'una determinada manera. Ah, sí? Sí. O sigui, que és difícil fer director? Bueno, és un coneixement com tot, quan se sap com estan, però sí, s'ha d'estudiar. I tu creus que els nois que han pujat podrien fer directors? Ho podríem provar amb l'experiència, perquè és molt important que estigui davant, provar-ho a veure què passa. Podeu fer de director durant un temps, company, diguem-ne, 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 diguem-ne. Doncs, diguem-ne, tu has d'explicar què ha de fer, que has vist que no ho sé, diguem-ne què ha de fer. Ara, un moment, diguem-ne, vols un moment per fumar? És important que siguis un moment quiet, perquè si entres i llavors la gent no sap quan comença, si estàs un moment quiet.
Rovira.